Les coses de la Martina. Amb imaginació, ja era tard. La Martina tenia molta son, però tot i així, per ella, encara no havia acabat el dia. Tinc moltes ganes de viatjar a través del món dels somnis, li deia a la mare. Aquesta és una manera molt divertida de jugar, al mateix temps que descanses, va explicar la Sílvia. I la va deixar dormint-se tranquil·lament al seu llit. La Martina no va trigar a viatjar fins al món dels somnis, al lloc on tot és possible. Uau! Això és fantàstic! I és que allà dins hi feia tot el que se li passava pel cap. Volava! Iuhu! Podia multiplicar-se per dos, o per tres, o per quatre. I podia convertir-se en una flor. Quina bona olor que faig! Era ple de llumetes de colors que no havia vist mai. Qui sou vosaltres? Jo sóc els somnis del Quim. Aquesta d'aquí, al costat, és dels somnis de la Ivet. I l'altre de més enllà és dels somnis del Lluc. Caram! Que xulo! Però de sobte es va adonar que una de les llums estava apagada. I aquella que no fa llum, qui és? Aquella és la llum dels somnis de la Daniela. I com és que no fa llum? Es va estranyar la Martina. Perquè la Daniela es passa tot el dia jugant amb videojocs. No juga mai amb res que estimuli la imaginació. No llegeix contes. No surt al carrer a jugar. Ni fa parlar les seves nines ni els seus cotxes. I com que s'ha quedat sense imaginació, no pot somiar. I si li expliquem contes perquè recuperi la imaginació? Això seria genial! I així ho van fer. Es van posar al costat d'aquella llum apagada i van començar a explicar-li un conte. El Sam, petit i menut com era, corria i corria davant del drac que el perseguia amb la seva cua llarga i punxeguda. Ui, que l'atraparà! Se'l menjarà, l'endraparà, el mastegarà, el xuclarà, el trinxarà entre els seus queixals. El que no sabia el Sam, però, era que el drac només volia jugar amb ell. No li volia fer cap mal. És clar, s'havia posat a córrer sense preguntar. És que és talós, babau, encantat, beneït, un tarambana. Després d'explicar-li uns quants contes, van decidir viure una aventura fantàstica per la cuina, que estava plena de perills. Una forquilla amb les punxes ben afilades va intentar punxar-los al cul. Una olla les va voler cuinar. Ai, socors! I uns gots les van empresonar. Traieu-nos d'aquí! I després d'haver passat una bona estona jugant i imaginant tot d'històries i aventures, de sobte, la llum de la Daniela es va encendre. Ei, que la Daniela ha recuperat la imaginació! Menys mal! T'imagines que no l'hagués recuperat mai? T'imagines que sempre més hagués estat atrapada? T'imagines que no tingués idees? T'imagines que no tingués somnis? T'imagines que cap de nosaltres tinguéssim llum? M'ho puc imaginar, però no vull. Ben dit, Martina! La imaginació ho pot fer tot i per això l'hem d'estimular. Però no cal pensar en coses negatives. A imaginar, Martina! A imaginar!